Nosaltres vam arribar aquí, bueno, ells van arribar aquí el dia 3 de gener i ara dilluns farà 4 setmanes i van arribar doncs, molt petitets, de 27 setmanes, acabats de néixer i la veritat és que bueno, ens han cuidat superbé, ens han fet algun sustito, però bueno, ara sembla que ja tot va bé, amb tendència bona. La immensa majoria són nens prematurs, és la causa més freqüent d'ingrés a una unitat neonatal, però no és exclusiva. Tenim nens amb altres processos. Tenim diferents vies d'arribar als nadons aquí. El més freqüent és que ens arribin des de la sala de parts, però tenim altres nens que arriben des de la planta maternal, han nascut, han anat amb la seva mare i durant l'ingrés a la maternal sorgeix algun tipus de problema i acaben ingressats a la unitat de neonatologia. I un tercer grup de nens ens arriben externs de l'hospital. L'estada mitjana nostra ve a ser uns 10 dies. Hi haurà nens que estaran ingressats només 2-3 dies, amb una icterícia, per exemple, i hi haurà nens amb una prematuritat extrema, com us he comentat abans, doncs que poden estar ingressats fins a 3 mesos. Però la veritat és que l'equip està molt bé. Quan van estar més petits i més crítics, pràcticament teníem una infermera per cada bebè. I a part de l'equip mèdic i les auxiliars estan superben cuidats. I també agraïm molt que podem venir sempre que volem, no? Que tot i haver-hi el Covid podem entrar sense restriccions a l'horari que ens va bé i de seguida que ells ja no portaven el tub ens deixen fer això, que és el mètode cangur que els va superbé als peques. Cada vegada tenim més bons resultats a les unitats neonatals i això depèn de moltes coses. Una de les coses de les que depèn són els avenços i també molt de la manera amb la que treballem. No només és important els canvis estructurals, funcionals, tecnològics, sinó que és molt important també la manera com els professionals fem l'atenció d'aquests nens i d'aquestes famílies. Això és importantíssim. De la nostra actitud, la visió que nosaltres tenim del nadó ingressat és importantíssima i això ha canviat molt en els últims anys.